Benvinguts al quart vídeo. Estem ja a punt d'acabar el cub de Rubik. Tenim ja la cara blanca feta, tenim els dos primers pisos, tenim la creu groga a baix, que ens correspon amb el del mig del segon pis, amb els centres. I ara el que anem a fer és posar bé les cantonades. Bé, el primer que han de fer és, sense moure la creu, mirar si hi ha alguna cantonada que estigui ben posada. Quan em refereixo a ben posada no em refereixo, per exemple, que estigui groc, vermell i blau. Encara que hi hagi, per exemple, el groc, el vermell aquí i el blau a dalt, estaria ben posada, per al nostre cas. Però veiem que no n'hi tenim cap. Bé, si no n'hi tenim cap, aplicarem aquest moviment a qualsevol de les cares, sempre tinguent la cara blanca a baix. El de dalt a l'esquerra. Pujo tot el blanc. Giro cap a la dreta. De manera que ens queda aquí ara. I els altres dos estan aquí. Pujo d'aquest blanc. Giro. De manera que ara aquest blanc ens ha quedat aquí. Dos blancs. I aquest se'ns ha tornat a posar bé. Baixo. Torno el blanc d'aquest que hi havia aquí. I baixo. I miro si hi ha algun que se'ns ha quedat ben posat. Bé, veiem que aquest se'ns ha quedat ben posat. Verd, groc, vermell. Verd, groc a dalt i vermell aquí. Bé, doncs, si en tenim un de ben posat, haurem d'aplicar el moviment, aquest que acabem de fer, però la cantonada ens ha de quedar sempre a dalt a la dreta. O sigui, ara, a partir d'aquí, faríem cap a l'esquerra, pujo, cap a la dreta, pujo el blanc de l'altra banda, recordem tenim el blanc aquí, el tornem, baixo i tornem el blanc de l'altra banda i baixo. Bé, ara podem observar que aquest està bé, però veiem que ni aquest ni aquest encara estan ben posats. Doncs repetim el moviment amb la cantonada que teníem ben posada a dalt a la dreta. Esquerra es queda aquí, pugem el blanc a la dreta, pugem l'altre blanc, tornem la blanca, baixem fila blanca i tornem. I voilà. Bé, ara sembla que ja ens han quedat ben posades totes. Aquí tenim verd, groc, vermell, verd, groc, vermell. Aquí tenim vermell, blau, groc, vermell, blau, groc. Aquí tenim blau, aquest blau, el groc aquest amb el groc, i el taronja, i aquesta que ens ha quedat perfecta ja ben posada i tot. Bé, ara el moviment és molt senzill. Agafen, i ara el moviment que farem sempre és també amb la cara blanca de sota, i actuarem sobre la cantonada de dalt a la dreta. I és molt senzill. Baixeu, esquerra, amunt, dreta. I anem repetint sempre. Baixo, esquerra, amunt, dreta. Sempre són aquests quatre moviments. Ara veiem que ens ha quedat aquest ben posat, però fins i tot abans de girar el de baix. Hem fet a baix, esquerra, amunt, ens ha quedat ben posat, però igualment aquest l'hem de girar a la dreta, val? Sempre són aquests quatre moviments. Si no es fan els quatre moviments, no es resoldrà el cub de Rubik. Bé, ara és molt important. Ara, mantenint la cara taronja, en aquest cas, en el seu cas potser serà diferent, mantenint els dos pisos de baix, hem de girar el de dalt i posar una cantonada que no estigui ben feta. Aquesta s'ha de girar. El que no podem fer és girar tot el cub i posar-se a treballar així. No. Des d'aquí, giren, en aquest cas cap a l'esquerra, i tornem a fer a baix, esquerra, amunt, dreta. A baix, esquerra, amunt, tot i que ara ja ens ha quedat ben posat, dreta, sempre. A baix, esquerra, amunt, dreta. A baix, esquerra, amunt, dreta. Això sempre. Tornem a girar.
i tornem. És l'última ja. A baix, esquerra, amunt, dreta. A baix, esquerra, amunt, dreta. I, senyores i senyors, el cub de Rubik està resolt ja. Felicitats. No és tan difícil, no? Només s'han de tenir uns quants moviments apresos i anar-los aplicant. Bé, ara a partir d'aquí és quan poden començar a experimentar amb el seu cub de Rubik i fer coses divertides i mil parides, com per exemple aquesta, de canviar el centre del cub de Rubik. Bé, espero que els hagi agradat i si tenen qualsevol dubte, doncs em fiquen un correu. Apa, adeu i espero que els hagi agradat.